Jo vinc de la zona del Pirineu, és una zona com molt tensionada a nivell turístic, no? On hi ha moltíssims d'habitatges turístics, cases rurals i tal, i això ha fet que els últims anys el preu de l'habitatge, tant a nivell de compra com de lloguer, hagi augmentat moltíssim. No? Òbviament això és un problema per tots, però com sempre persones amb problemàtica de salut mental i tal veuen com més accentuades, no, a aquestes dificultats d'accés a l'habitatge. El tema del problema d'habitatge al Pirineu també dificulta com que l'accés de professionals que puguin venir a treballar a la zona perquè no troben, no, pis o allotjament on viure. També comentar que aquestes dificultats se veuen augmentades pel tema de l'estigma, no? Una miqueta que hi ha als entorns rurals i que la majoria de lloguers se fan a nivell de boca a boca, amb el que normalment les persones que lloguen els pisos ja saben que aquesta persona té algun tipus de problemàtica i això els dificulta també. Un altre aspecte que cal tenir en compte és l'escassetat d'habitatge de protecció oficial que tenim al territori i també habitatge específic, per exemple, per dones víctimes de violència, que quan se detecta una situació així i volen sortir de casa, les han de treure de territori enviant-les a Lleida o Barcelona. Llavors, aquesta falta, no, d'habitatge dificulta que qualsevol persona que té algun tipus d'opressió o vulnerabilitat, no, quasi que la fa impossible, no, que pugui accedir a un pis.